A partir de l'1 de setembre i fins al 31 de desembre no caldrà pagar per anar amb rodalies i trens de mitja distància. Ho ha anunciat el president del govern espanyol aquesta setmana. La mesura es pren per promoure el transport públic i facilitar la mobilitat a les persones amb menys recursos. Una bona decisió, tot i que amb matisos, segons l'Associació per la Promoció del Transport Públic. Tot el que sigui fomentar el transport públic i en aquest cas permetre que, vull dir, que la gent més desfavorida, aturats, salaris baixos, treballs precaris, jubilats, econòmicament els hi surti més bé i més aquesta època, tot això és positiu. Ara, el problema és que hi ha tota una sèrie de punts foscos. Per exemple, que s'hagin de pagar altres xarxes de transport com el metro o ferrocarrils de la Generalitat. També l'autobús, malgrat que el president espanyol ha animat a les administracions locals a bonificar el 100% dels bitllets. ATM i AMTO estan a l'expectativa de poder llegir la lletra petita de l'anunci, ja que d'alguna manera necessiten compensar la pèrdua d'ingressos. Per l'Associació per la Promoció del Transport Públic, aquest dubte és un dels altres punts foscos de l'anunci. Que ajudarà, sí, però el que voldríem és que al mateix temps hi vés, s'incrementés la possibilitat de transport. O sigui, volem més trens, volem més autobusos, volem més conductors. Sigui com sigui, la mesura ha estat benvinguda per molts usuaris, sobretot, per exemple, pels més joves que tenen en el tren el seu únic mitjà de transport. Sí, m'agrada perquè hi ha vegades que molta gent té que anar en tren, no? I no poden perquè no tenen diners, i em sembla que és una bona opció per a la gent que no pot pagar 7 euros per anar, jo què sé, a l'institut o que siguem nosaltres els menors d'edat, no? Caldrà veure si alguna administració més s'assuma a la proposta i si aquesta es decideix prorrogar més enllà del 2022.